Catalans i catalanes, avui faran rodar la ruleta de la dissort el Carles, propietari del restaurant Can Torrades, la Marta, monitora de spinning, i l'Ernest, director teatral. I ara, amb tots vostès, la consellera de presidència, Meritxell Budó! I el presentador interí, Pere Aragonès! Hola, què tal? Benvinguts a una nova edició de La Ruleta de la Dissort! El concurs que et pot arruïnar la vida. Esteu nerviosos? Jo estic una mica acollonit, eh? Au, va, però si ja hi veu participar al març. Ja. Recordeu que la mecànica és molt senzilla. Agafeu aire, feu girar la ruleta i a veure quina mesura del govern us toca aquesta setmana. D'acord? Som-hi, Marta! Prou bé! Enhorabona! Estàs contenta? Home, he perdut el 50% de la clientela. Només el 50%! Oh, va, no posis aquesta cara, dona! No ho notaràs! Si la meitat de la gent que paga la quota no ha trepitjat mai el gimnàs! Vinga, Ernest, és el teu torn! Fot-li! Vinga! Va, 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 va! Veus que bé, la cultura és segura, però la meitat de segura que els metros o els centres comercials. Ah, i això no és tot, eh? A les 11 tothom cap a casa. I si vull fer Hamlet, què? Ah, no sé, doncs feu fins al sí o no sé, que és el que la gent vol veure, i cap a casa. Si al final tothom sap que moren tots. I ara li toca al Carles, un restaurador amb 8 treballadors al seu càrrec. Vinga, fes-la girar! Oh, vinga, som-hi, vinga! Oh, oh, oh! Vinga, tancament durant 15 dies, oh! Però què faig amb tot el producte fresc que tinc? No puc congelar-ho tot? I tant que sí! Si nosaltres vam congelar una república, no podràs tu congelar 4 bistecs. Au, va, Carles! Va, mira, aixuga't les llàgrimes amb aquest model 303 de l'IVA trimestral. Atenció, no ploris, Carles, perquè t'endús el premi de consolació del programa, el Candau d'Or! Si has de tancar el restaurant, ho puguis fer amb classe. I fins aquí el programa d'avui, però recordeu que cada 15 dies la ruleta tornarà a girar. Qui sap si aquesta vegada et tocarà a tu!